Un any més, i ja en van 8, la plaça del Llibre va tornar a València per a omplir el cor de la ciutat de lectures en valencià. I ho va fer amb més de 3.000 títols diferents, 52 editorials i un programa format per 70 activitats literàries. Presentacions, taules redones, converses amb autors, contacontes... Tothom troba el seu espai a la plaça. La situació enguany no era gens fàcil, però amb les mesures de seguretat necessàries i la col·laboració de totes les persones implicades hem demostrat que la cultura és segura. El resultat, una edició amb més de 10.000 visitants que van gaudir d'aquest gran aparador literari i van tornar a casa amb nous títols sota el braç. Només podem agrair-vos la vostra participació en aquest Festival de la Lectura en la nostra llengua, perquè la plaça del Llibre és de totes i la fem entre totes. Gràcies, gràcies, gràcies i fins a 2021.